Rosca o suro? Sempre hi ha hagut molta controvèrsia en aquest aspecte i bé, per un cantó hi havia el romanticisme del tap de suro, per l'altre la practicitat del tap de rosca. El tema no és tan greu, Si agafem un vi i porta tap de suro no ens morirem. El tema està en què, sobretot, quins avantatges ens porta el tap de suro i quins avantatges ens porta el tap de rosca. El tap de rosca és un tap totalment hermètic, per tant, aquí no hi ha cap mena de transpiració ni de més, i és un tap, per què enganyar-nos, fàcil d'obrir i de tancar. O sigui, és a dir, si tenim una ampolla a casa que no ens l'acabem, doncs realment és molt senzill tancar-la, tapar-la, o fins i tot, a mesura que ens el anem prenent, obrir-lo i tancar. És això. I l'altre aspecte és que no deixa que cap partícula entri dins i que, per tant, afecti el vi. El tap de suro, per contra, el que tenim aquí és, òbviament, té tot el procés, que per mi és molt bonic, de treure un tap, i llavors el suro, que al ser natural, el que fa és una microoxigenació al llarg del temps, que ens permet que petites molècules d'aire entrin a dintre de l'ampolla de vi i facin aquesta feina d'evolucionar-lo. Per tant, consell nostre, si és un vi de consum relativament ràpid i no molt llunyà i en el que no s'espera que tinguem una guarda ni una evolució, diguis el 80% dels vins blancs, frescos, joves, vins rosats, vins negres amb poca criança i de més, el tap de rosca no té cap mena d'efecte advers. És més, en molts països estrangers s'exigeix que els vins estiguin tancats amb rosca i fins i tot grans vins que costen molts euros, es fan amb rosca. Però sí que jo crec que quan ja estem entrant en una certa gamma de vins, per mi, en el que es busca una evolució, un pas del temps, aquesta petita oxigenació, doncs realment el tap de suro crec que és imbatible en aquest aspecte i que, per tant, és millor en aquest punt. També és cert que a nivell de producció hi ha una petita malaltia amb el tema del suro, que es diu TCA, i en la qual es veu afectat un 3% de tots els taps de suros. Per tant, quan a vegades ens trobem que, escolta'm, aquesta ampolla té suro, doncs és perquè aquest tap té el TCA i, per tant, ha fet que ens ha fet malbé l'ampolla de vi, cosa que amb la rosca aquest 3% ens l'evitem i si surt alguna cosa malament ja podem dir que és de sèrie. Per tant, no em vull mullar gaire, deixo aquí les pros i els contres de cadascun d'aquests taps i cadascú triï. Bé, espero que us hagi servit d'alguna cosa, com a mínim hagueu aprengut una cosa nova i, com sempre, a disfrutar.